L'Abadesenc continua ocupant el segon lloc del grup 18 de tercera catalana després de guanyar per la mínima el camp del Club Futbol Sant Privat d'en Bas. Els santjonins es van imposar per un resultat d'1-2 gràcies a un gol en pròpia porta de la defensa garrotxina en el minut 1 i una diana d'Àlex de Cruz en el 20. També va vèncer la Unió Esportiva Camprodon per 3-1 davant els coers de la Lliga, el Club Poliesportiu Santa Pau. Tot i que els camprodonins es van relaxar a la segona part, el conjunt de Txenxo Granados va protagonitzar un gran primer temps. Abde Critch amb dos gols en els primers 45 minuts i un de Lluc Coderch a la segona meitat van donar la victòria al Camprodon. Amb el resultat, l'equip puja fins a la novena posició del torneig. Realment ha passat que ens hem relaxat una mica, hem vist el partit massa fàcil i al final ens han fet el 2-1 i hem hagut de patir una mica. Sort que cap al final del partit hem fet el 3-1 i hem pogut respirar. Però sí que és veritat que hem patit per això. Jo crec que ens hem relaxat, ens hem vist superiors i érem superiors, però amb el marcador no es notava i al final hem patit. A la mateixa Lliga, la Unió Esportiva Camp de Bànol va perdre una gran oportunitat d'apropar-se a la tercera posició després d'empatar 0 amb el Club Futbol Amer, els actuals tercers del grup. El maig va ser molt calent a causa de les constants picabaralles entre els jugadors de les dues organitzacions esportives. De fet, l'àrbitre va mostrar un total de 10 targetes grogues i dues de vermelles directes. Una d'elles, l'entrenador del Camp de Bànol, Jordi Blanco. Els Camp de Bànolencs són ara mateix els sisens amb el punt sumat. Seríem un equip molt guerriller, que jugava molt directe, que feien servir cotzes, que fan servir cos, que van al límit, no al següent, i bueno, sabíem que ens passaria això, i nosaltres a més hem aconseguit, no?, que per una vegada l'àrbitre expulsés un jugador que no és per jugades, no? Ha hagut de ser una agressió perquè l'expulsés, perquè si no ni l'expulsava. I després els nostres jugadors s'han precipitat, hem volgut jugar massa ràpid perquè el temps ens atrapava i no ha servit de res jugar amb un jugador més perquè no hem sabut fer el camp gran i no hem sabut fer tres passes seguits ben fets. A quarta catalana, el Club Futbol Ripoll va plantar cara a un dels de dalt del grup 3. Els ripollesos van empatar un amb l'agrupació esportiva Corcó, un enfrontament que va ser molt igualat i emocionant fins a l'últim minut. Qualsevol dels dos conjunts va tenir opcions d'emportar-se els 3 punts del camp municipal d'esports. El Ripoll passa a ocupar ara la novena posició. Bé, content de que, sobretot del joc, no?, i de les ganes, l'actitud que s'ha vist, jo penso que tothom del públic ha disfrutat avui el partit, no?, ha sigut molt intens, molt competit, i el que m'ha agradat, no?, és que l'equip, doncs, ha lluitat els 90 minuts, ho ha deixat tot el camp, podríem haver guanyat, és cert que també en alguna ocasió no hem estat encertats i podríem haver encaixat algun gol. Al final l'empat és un resultat just, tot i que hem fet mèrits per poder treure algun gol més. De seguir treballant, però content perquè avui s'ha vist, doncs, la feina que portem fent aquestes setmanes. La Ribetana va caure a casa per un ajustat 1-2 contra el Club Futbol Olímpic La Garriga. Els de Ribes de Francesc van avançar en el minut 35, però el combinat del Vallès Oriental va remuntar en els darrers 10 minuts de joc. Els ribetans continuen com a coers amb 7 punts. I en futbol femení, l'Atlètic Ripoll va vèncer després de dues derrotes consecutives. Les ripolleses van superar per 1-2 a domicili la penya esportiva Montagut i amb remuntada inclosa, gràcies als gols de Iaiza Camacell i Anna Picola. Amb la victòria, el Ripoll ocupa ara el 8è lloc del grup 2 de futbol 7 amateur, mentre que l'Efec Vall del Ter és el quart classificat després de l'empat a 2 a casa amb l'agrupació esportiva Corcó, les terceres del campionat. Anna Coma va ser la golejadora de les camprodonines.